S'haurà de tornar a votar. Així ho ha decidit el Tribunal Català de l'Esport, que ha considerat nuls 175 vots de les darreres eleccions a la Federació Catalana de Futbol que el sabadellenc Joan Soteres va guanyar. Així doncs, els comicis hauran de tornar a celebrar-se. Davant la notícia, la Junta Directiva de la Federació ha emès un comunicat expressant la seva sorpresa per una decisió basada en formalismes que asseguren atempta contra el dret a vot dels clubs catalans. La Federació Catalana de Futbol considera que la decisió del Tribunal Català de l'Esport és un precedent perillós d'ingerència inadmissible en els processos electorals de les federacions esportives catalanes i apunta a la gravetat del fet mentre existeixen diligències obertes a la Fiscalia sobre presumptes pressions de destacats càrrecs de la Generalitat als membres del Tribunal. És una verdadera cacicada, ingerència política i manipulació d'aquest Tribunal. Tots sabem que hi ha uns àudios que ho demostren, que estan depositats a Fiscalia i que espero i desitjo que Fiscalia entri aviat i demostri el que estem dient i estem denunciant. Els únics que han fet irregularitats han sigut els altres candidats. Tots sabem qui són i són experts en irregularitats. Així doncs, l'assessoria jurídica de la Federació emprendrà accions legals per defensar el dret de sufragi de les 175 entitats esportives afectades.